Carretera Idrón, descobrint la Guingueta d'Àneu al Pallars Sobirà. Estem a Llavorre, a 1.400 metres d'altitud, una entitat singular de població orientada a migdia al sud-est de la Vall d'Unarre. És un nucli amb molt encant, encaixat entre serres i plana. Val la pena conèixer-lo i admirar l'entorn paisatgístic, el patrimoni arquitectònic pallarès que es manté i conserva antic i reformat. La parròquia de Sant Miquel és una mostra de l'estil del Pallars, catalogada i protegida com a bé patrimonial i arquitectònic. És molt senzilla, d'una sola nau, amb un campanar octogonal rematat per un capitell d'espissarra. Passejar pels carrers empedrats del poble és una delícia. Les vistes de prop i de lluny són precioses. Els edificis restaurats mantenen l'atractiu de la fesomia pallaresa tradicional, les eres, l'estructura de les cases de pedra, compactes, les teulades de pissarra. Hi ha cases que es van construir als segles XVIII i XIX, que encara estan vives i en forma. Llavorre és un nucli recollit, viu, harmònic, de descans, de turisme rural. També de producció ramadera extensiva. Per tot el voltant, les vaques pasturen tranquil·les, és casa seua. Una darrera mirada al poble vista de dron. Un poble estimat, on l'antic conviu amb l'obra nova, que va recuperant cases i espais. La ubicació i l'entorn és com es veu, una passada de bonic. Marxem carretera Idrón per aquests camins i miradors que ens senyalen l'infinit. Allà al fons, en aquesta vall preciosa entre cims nevats, ens espera Esterri i anirem a dinar, però abans parem a Escalarre. És una entitat singular de població, a 990 metres d'altitud, en un entorn de somni, entre el gran Pla d'Àneu i el Pla de Salito. Tradicionalment, un nucli agrícola i ramader, que té a més molta història. Les primeres referències documentals són del 981-985, però els experts diuen que l'origen de l'assentament és més anterior. Ara és un poble molt cuidat, restaurat. Recorrem els carrers del nucli antic per admirar les reformes. Les cases, les parets de pedra, antigues i renovades. Tot el conjunt manté l'estil i la personalitat tradicional pallaresa. A vista de dron, Escalarre sembla com teixit damunt una enorme catifa voltada de prats de tots els colors del verd. La parròquia de Sant Martí, allà baix, ens diu que ens espere. Hi anem en un moment. Però el dron està enganxat i ens enganxa a nosaltres admirant les vistes des de dalt. Sant Martí és romànica, del 12 i el 13, tot i que la primera vegada que apareix és un document és del 14. Al llarg dels segles s'ha anat reformant i modificant. És molt bonica, molt senzilla. Destaca el campanar d'espadanya, amb 2 ulls i 2 campanes. Està catalogada com un bé patrimonial arquitectònic de Catalunya. Anem marxant ja i admirant-ho tot, un cop més des de dalt. Pel camí que ens porta a Burgo, una colleta de ruquets ens saluden. Hola! I ja hi som, a Burgo, a 1.240 metres d'altitud. Segons diuen, el topònim Burgo és d'origen iberobasc, burki, que vol dir bedoll, i és que en aquesta preciosíssima vall
de bedolls n'hi ha molts. Burgos és un poble petit, concentrat, bonic. Conserva també l'estil pallarès, tot i que ara, per sort, les cases estan reconstruïdes, però la majoria tenen els orígens al 18 i al 19. Se sap, però, que els inicis del poblament es remunta a l'època medieval. Ja existia el segle XI. La ubicació, com es veu des d'aquí dalt, és de postal. I anem pels carrers. Ens encanta admirar les cases, les parets de pedra que estan en plena natura, sense artificis. Conservant-ho tot. Burgo, com els pobles de la vall, és pura natura. També història, també patrimoni. Com l'església de Sant Joan. Ara es conserva recuperada i arreglada. L'actual és del 17 i 18. En aquell moment es va construir per substituir la iglesia original que hi havia en època medieval. És molt senzilla. Destaca aquest campanar d'espadanya amb 2 ulls i 2 campanes. Està catalogada també al Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Ens ho mirem tots de dalt un altre cop. Anem marxant. Pel camí, un grup de cavalls i egües ens saluden. Quina meravella que hi siguin! I marxem ja. Esterri ens espera.